Avui a l'entrevista de primera columna volem parlar amb Eva Amposta, que és coordinadora de Movem a les Terres de l'Ebre. Ja la tenim aquí, molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Dissabte passat vau celebrar el 4è Congrés Regional de Movem a Terres de l'Ebre, on es van aprovar 3 resolucions, una de les quals qüestionant la gestió que s'ha fet de la sequera al país. Sí, bé, avui en dia tots estem començant a sentir ja mesures, restriccions i al final actuar des de la immediatesa és el que té, no? No només en la sequera, sinó en els altres àmbits. I la situació ha arribat a estar al punt, no?, que s'està parlant de pujar aigua de les dessaladores del País Valencià aquí a Catalunya, quan sabem que fa uns anys la situació era la inversa. I aquí se veu com hi ha dos projectes diferents. Podríem dir, en aquest cas, el projecte de País de Catalunya no ha fet res i era una mica la crítica que fèiem, no? Bé, s'hagués tingut que treballar per a no arribar en esta situació, perquè altres territoris ho han fet i de fet, ara poden solucionar, no? Ni que no sigui una solució definitiva, no estan dependents d'un altre per poder abastir d'aigua. Aquesta setmana també s'ha celebrat al Parlament un ple monogràfic sobre la sequera, a instàncies dels comuns i de la CUP, i el govern ha arribat al compromís de que al pressupost del 2024, els pressupostos de la Generalitat, hi haurà més de 1.000 milions per combatre la sequera. D'alguna manera, és un reconeixement, és admetre que fins ara no s'han fet els deures sobre la gestió de l'aigua. Segurament ja no s'hagués donat, potser sí que s'hagués donat un ple, no?, però segurament en uns altres termes, perquè si al final actues pots valorar, no?, les accions que has fet, pots veure aquelles que han funcionat, aquelles que no han funcionat, però clar, nosaltres una mica ho parlàvem i vèiem, la nostra preocupació era la inactivitat, no?, és que no pots valorar accions si no les has fet. I en aquest cas, que ara s'haigo de fer una aposta molt forta, és perquè ja està en una situació extrema i, bueno, se va tard, se tornen a tard en aquest sentit, i més quan hi ha hagut moltíssimes propostes damunt de la taula que s'haguessin pogut aplicar en temps progressivament per no arribar ara i fer un paquet de milions d'euros per intentar solucionar o posar-li solució o mitigar d'alguna manera una situació que ara ja és més crítica. Com a mínim, el govern d'Esquerra es compromet a no tirar endavant cap transvasament de l'Ebre, i podem confiar en aquest compromís? Hi hauríem de confiar. La paraula jo crec que és una cosa que no hauríem de perdre mai, més enllà de la política. Sí que és veritat que, clar, Esquerra està jugant una mica, saben la importància que té justament aquestes paraules i que té aquests fets, no?, parlar de trasbassament de l'Ebre, tant sigui dintre la mateixa conca de l'Ebre com a una altra conca, saben la sensibilitat d'aquí del territori i, per tant, jo crec que aquí hi ha una mica un doble joc, no? M'agradaria confiar en aquesta paraula, però és que són qüestions que ja ni s'haurien de posar damunt de la taula, inclús les últimes mesures que van anunciar, no?, també tot aquest traspàs d'aigua dintre la conca, però que anava cap al Priorat, que al final pot acabar en el Camp de Tarragona. Bé, molta tranquil·litat no deixa, no?, però confiarem en la seva paraula, que menys. La següent de les resolucions que va aprovar el Congrés Regional de Movem feia referència al nou hospital. Ara, finalment, sembla que hi ha molt de consens per tirar endavant aquest projecte, però vosaltres vau recordar que sou dels pocs partits que hi apostava des del principi. Bé, al final al Consell Regional vam poder tractar molts temes. Sí que és veritat que n'hi havia 3 que vam assumir com a més cabdals i que també intentarem traduir en un seguit d'emocions i en un seguit d'actes perquè es puguin reflexar arreu d'aquí del territori, sobretot als municipis que tenim representació. I d'aquests 3 punts, que són els que vam destacar, el primer que hem comentat, clar, sequera, però també pagesia, que és l'últim punt que segurament parlarem, que al final va molt lligat. I el tema de l'hospital, el nou hospital universitari a les Terres de l'Ebre, també és un tema recurrent, se n'ha parlat molt, vam poder, evidentment, comptar al Consell Regional en Jordi Jordan, que és l'alcalde d'aquí de Tortosa i també és coordinador de Movem Terres de l'Ebre, i per tant aquí hi ha 2 situacions, una, l'administrativa, que és com estan en tot, quins tràmits, què està fent l'Ajuntament i com intenta, evidentment, en la màxima celeritat, fer que els terrenys siguin adequats per poder fer la construcció de l'hospital. I després, paral·lelament, aquí també hi ha un recorregut polític. Si has de fer uns tràmits en què no hi ha tots els suports, fa uns mesos, no era així, no? Ara sí que sembla que és un tema de consens i, dintre de tot, també vam voler posar valor en això, no? Perquè no és el mateix
que sigui un projecte de territori, que jo crec que a nivell de la gent de casa ja ho era un projecte de territori, simplement que a nivell polític pues semblava que no, veies declaracions, no, el nou hospital no, l'ampliació, no? I s'embrutava una mica més tot i no acabaves de traure aigua clara, no, de quin era realment, si hi havia partits que volien un nou hospital o no el volien. Ara està clar i jo crec que és una cosa que també s'ha de posar molt en valor, que si hi ha consens polític és tot més fàcil. Uh-huh. Parlem de la pagesia. Just ahir va haver esta gran protesta a Madrid amb uns 10.000 agricultors de tota Espanya, també de Terres de l'Ebre, també de Catalunya. Vau deixar clar que faríeu propostes en favor de la pagesia del territori. Més que les faríem, les hem fet sempre. Uh-huh. Jo vinc d'una zona de la Terra Alta, amb les tres candidatures tenim la mateixa candidatura, són pagesos. Jo, no, evidentment, no em dedico a l'agricultura, a la meva família sí que cuiden la terra, no? Però vull dir que no són coses alienes, que no estem parlant del sector primari o no estem parlant de l'agricultura o de la pagesia com una cosa que desconeixem o que no està al nostre dia a dia, sinó al revés. I sempre ho hem tingut molt present. Sí que és veritat que ara hi ha un cert mediatisme, evidentment, mediatisme que també s'ha d'aprofitar, no aprofitar políticament, no estic parlant d'això, sinó estic parlant de que ara hi ha gent als carrers, ha tocat fons la situació i ahir sentia a la ràdio, França va anunciar un paquet de 60 mesures d'aplicació immediata, no? En uns tempos rècord. Ja entrarem després en les mesures que s'apliquen i que no, perquè n'hi ha algunes que potser també les podem posar en qüestió. Clar. Però en tot cas, és el moment. És el moment, perquè és que el carrer ho està demanant, però és que més enllà de que ho estigui demanant la gent del carrer i la gent que s'hi dedica, tampoc hi ha gaire temps. En 20 anys desapareixerà la meitat de la pagesia que hi ha només. Per tant, era importantíssim poder també, evidentment, tindre este debat nosaltres internament, posar sobre la taula al final quin model de pagesia tenim, perquè hi ha molts models de pagesia, parlar també en termes de Terres de l'Ebre, i aquí també ho traduirem en un seguit de propostes que portarem als ajuntaments i, evidentment, també a portar a través del nostre grup parlamentari, pues, també faran, a banda dels plens que hi ha hagut de la sequera, també s'està preparant un ple monogràfic, o sigui, estrictament del tema de pagesia, a la qual hi volem aportar i pensem que també hi tenim molt que aportar. Uh-huh. En zones com les Terres de l'Ebre, com la Terra Alta, la pagesia, el sector primari es veu amenaçat no només per la gestió de la sequera, sinó també per la transició energètica. I això és una cosa que no hauria de passar. Ahir vam estar parlant amb els representants de Terra Alta Viva, per exemple, que ens alertaven d'esta situació, d'este contrasentit, no? Sí, al final a les nostres comarques, excepte algunes grans explotacions, tot este mosaic agrari dels termes municipals se conserva i es cuida la terra i mantenim la terra que tenim perquè també hi ha petits agricultors, inclús segones ocupacions, és a dir, que no és la primera ocupació, no? Gent que té la seva feina i que després acaba treballant la terra. I això també, quan parlem de pagesia, crec que també s'ha de tindre en compte. Evidentment, hi ha aquests agricultors que s'hi dediquen i és una altra visió, no? I està petita, i aquí s'ha d'englobar tot. I això, de vegades, genera un seguit d'incompatibilitats. I una d'aquestes és si al final deixem de treballar la terra, evidentment, perquè no és rentable, perquè hi perds diners, perquè no està valorat i per un seguit de motius més, pues és molt fàcil que tots aquests camps que eren oliveres acaben sent camps de plaques solars. I a la Terra Alta està passant. Ja no només ha passat en el tema de les centrals eòliques, que segueixen construint centrals eòliques. Uh-huh. Tenim, cada dia passen camions direcció als termes de Batea, no sé si al final agafa també una part de terme de la Pobla, però cada dia estan passant els camions, muntant més aerogeneradors, i la segona edició pues, ja serà els camps solars directament. Llavors, clar, parlar de pagesia i, per una banda, estar projectant, no, tot això en aquestes terres que les acaba degradant, bueno, més que incompatible, no sé quina paraula li posaria, però en tot cas és molt de sentit comú, que o apostem per la pagesia i cuidem la terra o acabem abocats a un model que ja sabem mai on ens porta. Sí, de fet, des de Terra Alta Viva, d'alguna manera, lamenten, denuncien el silenci dels ajuntaments, del Consell Comarcal, de les diferents administracions a l'hora d'aturar aquesta segona massificació de projectes a la comarca, en aquest cas. Si podria fer alguna cosa més, tenint en compte quina és la legislació actual, quina és
Quin és el decret actual de renovables? Se podria fer molt més. És a dir, al final, a la pràctica, tots som conscients que ni els avui en dia, desgraciadament, ni ajuntaments ni Consell Comarcal podem decidir aquests grans projectes. I és així. I no tenim una legislació, més igual l'estatal com l'autonòmica, que dona aquesta part, no, de veu, i que sobretot que a les comarques, que als municipis, se pugui crear un model de territori propi. Si no, això ve de dalt i després defensa't, no? Defensa't en al·legacions o defensa't com pugues. Uh-huh. Però sí que és veritat que este silenci que li preocupa a Terra Alta Viva, i aquí, clar, jo estic a una altra part on també estem a les institucions, estic clar. Al Consell Comarcal, estem en alguns ajuntaments, també el veiem, este silenci, i costa molt trobar un cert consens també en tots aquests models, i clar que preocupa, perquè tenim una comarca completament massificada, és el que et dic, jo creuo la comarca per anar a treballar tots els dies, me creuo els camions, de fet algun dia ni molts creuem perquè tallen completament la carretera, i dius, ostres, aquí sembla que no estigui passant res, no? És un tema que hem començat a treballar en el cas de Movem, sobretot les tres candidatures, i en el cas de Vot, que sí que estan actualment al govern, pues, estan plantejant un seguit de propostes que ja anunciaran també quan sigui pertinent, que fan front a tot això i no hi donen resposta. I, a banda, pues, els posicionaments, perquè potser no podem influir directament en parar per voluntat política certs projectes, però crec que no dir res és com acceptar que ja ens va bé. Això sí que és algo que ho hem d'emprendre, i a mi m'agradaria que ho féssim en bloc tota la comarca. Estaria claríssim que seria molt millor, però de moment és difícil. Uh-huh. Com deies, Movem està a una alcaldia actualment a Bot, i d'aquí uns mesos estarà o tornarà a estar a l'alcaldia de Corbera d'Ebre. Com esteu veient aquesta crisi política al municipi de Corbera, que d'alguna manera ha culminat amb aquest acord que ens ha agafat per sorpresa entre l'alcalde Sebastià Fixac i el grup d'Endesa per Corbera? Bé, primer que res, celebrem moltíssim, pues, tota la feina que s'està fent a Bot. Tenen un equip de gent molt preparada. Jo crec que no només el que ens arriba la gent dels altres pobles, o sigui, el que arriba també als veïns i veïnes de Bot, en l'alcaldia encapçalada per la Núria Mulet, crec que és una candidatura molt activa, que no només té esta visió municipal, que té esta visió comarcal, i per tant aporta moltíssim a la comarca de la Terra Alta. Per tant, ja vam començar una mica la legislatura en bon peu, malgrat que les altres dues candidatures, en aquest cas, ni tan sols van poder entrar al govern dels nostres municipis, que és això el que ens presentem, però sí que és veritat, bueno, de vegades s'acaben unes coses però en comencen unes altres, no? I començava aquesta època a Bot que celebrem moltíssim. Dit això, evidentment, després, quan se fan els acords d'investidura, després els has de fer funcionar, no? Tens 4 anys després per poder desplegar el programa, per poder treballar, en definitiva. I en el cas de Corbera, generava molts dubtes el govern que hi havia a Corbera. Govern, al final, entre Esquerra i Junts, on se partia en l'alcaldia, però més enllà de qui és l'alcalde, més enllà de tota, potser, totes aquestes notícies que estan sortint a la premsa, jo crec que s'ha de posar el foc en què passava el dia a dia a l'Ajuntament de Corbera, en què s'aprovaven la modificació de les ordenances perquè estava el grup d'Entesa, des de la generositat, perquè no teníem perquè inclús col·laborar, no, en aquells que des d'un principi no ens havien volgut a govern, i tot i així jo crec que també s'ha de posar molt en valor que la candidatura per Corbera mai ha fet una política pròpia, ni de retrets, ni individualista, sinó que han anat treballant a poc a poc pel bé de Corbera, i quan han passat els mesos, pues, ostres, pues això s'ha fet palès, no? I és important. Més enllà les crisis internes, jo les desconec, evidentment, no conec com era el dia a dia d'aquest acord entre Esquerra i Junts, però, a veure, les coses no es trenquen perquè sí, han d'anar malament, sinó crec que la paraula i els acords també han de servir, no? Per això fem acords de legislatura, no fem acords per començar i després ja ho veurem. Uh-huh. I en aquest cas, pues, la segona part, contents de poder tornar a entrar al govern municipal, fer-ho sense esta postura de ni exigir, ni aprofitar, ni simplement, pues, l'oportunitat de treballar, jo crec que és el que dona força, no? I el que anima a la candidatura de Corbera a dir, pues sí, entro. Que aquí la fórmula ha sigut Corbera, en este cas, en Esquerra, que ja estava a l'alcaldia, pues, és la que s'ha donat. Uh-huh. Veurem què passa en les properes setmanes, els propers mesos, si la situació millora pel que fa a la política
de Corbera. Li pregunto també pel seu poble, pel Pinell de Brai. Van perdre l'alcaldia. Quina és actualment la relació amb el nou govern? Bé, una relació que s'ha de construir de nou per totes les parts, no? Al final totes les coses que passen per algun motiu, no? I més enllà de l'autocrítica que podem fer una cosa o l'altra, vull dir, estem contents també del resultat que vam treure, vam guanyar les eleccions molt ajustades, però per tant ens sentim també recolzats, no? A nivell de ciutadania, intentant ara sobretot això, no? Estar a l'oposició de vegades s'assimila només a una crítica i a un retret, i la veritat és que costa molt, no, aportar sense caure en un tema de més negatiu, no? De ara com no estàs tu, tot està malament, no? I no es tracta d'això ni molt menys. I per tant, la relació no hi ha mala relació, hi ha poca, perquè pràcticament ens veiem cada 3 mesos, que és quan fem el ple ordinari. És veritat que suposo que si les coses van avançant i podem tindre una relació més propera, doncs per part del nostre grup encantadíssims de poder participar en el que volguéssim, en el que poguéssim dintre de l'Ajuntament, i més enllà d'això, doncs intentar aportar sense generar tensions ni conflictes, no? Aquest és una mica el nostre objectiu. Va haver un tema que és el retard en el cobrament del fons nuclear. Pinell va ser un dels pobles de Terres de l'Ebre que es va quedar fora d'aquest cobrament de la primera bestreta, no? Pinell i Gandesa, crec que van ser els dos casos. Ens van dir des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, que això estava en vies de solució, que havia sigut una errada informàtica. Sí, de fet, els motius, clar, a mi em consten una mica motius diferents, perquè una errada informàtica, evidentment, pot ser, però si entrem a la pàgina web de la Generalitat, surt el dia que registrem, que els ajuntaments registren l'entrada de documents. El cobrament se feia el dia 4 de gener, per tant, la comptabilitat s'havia de... Bueno, uns papers referents a la comptabilitat del 22, que estan, que durant l'any 23... s'havien de tramitar abans d'este dia, i clar, allí consta perfectament que es van enviar el dia 11. No passa res, són qüestions que poden passar, i més el primer any que estem a govern. D'alguna manera pensem que en un tema important, quan ja d'alguna manera s'anava avisant de la situació, ojo que passarà, el que et sap greu, és una mica este ojo que passarà, no? I que al final acabó passant, o que després se digui que és un error informàtic. Jo crec que s'ha d'apel·lar a la veritat. S'ha enviat la comptabilitat tard, anem a solucionar-ho, no? I bé, és un tema important, és important pel poble, però també pels que estan a govern, que tens una liquiditat, no? I tens una tranquil·litat, podríem dir, pressupostària, que la tindran ells, no la tindré jo, no? En aquest sentit. Però bé, sí, vam pensar que era un tema important per fer públic, i sobretot per a posar les piles, no? Perquè de vegades, si les coses no se saben, és com, bueno, ja ho solucionarem. Però evidentment va ser acció-reacció, no? Al moment que fem públic que el Pinell no ha cobrat els fons nuclears, en seguida s'activa tot, i de fet 5 dies després s'envia la documentació. Bé, hem aconseguit aquesta part d'alguna manera, s'hagués pogut fer d'una altra. Jo sí que havia parlat prèviament amb l'alcaldessa i m'havia donat uns altres motius i raons, i també li vaig dir, doncs, bueno, ho farem públic, no? O sigui, aquesta cordialitat penso que no s'ha de perdre, però bé, que no passa més, no? Des de Movem, què espereu d'aquests fons nuclears? Quin hauria de ser el resultat una vegada s'activen tots els fons? Perquè ara només hi ha la part dels ajuntaments, no? La part que han rebut els municipis, però després cap a l'abril ens diuen que aquests diners han d'anar directament a les empreses. Bueno, l'altre dia vam estar parlant moltíssim sobre, ja més que fons nuclears, sobre com se gestionen els diners al territori, no? Perquè de vegades ho assimilem, al final si hem de ser un territori subvencionat però que no té projectes, ja sabem tots com acabarà, no? Perquè per molts diners que arriben, estem parlant de fons importants, i no només dels fons nuclears, estem parlant també del possible fons agrari, estem parlant d'este possible fons renovable, que també ens preocupa en algunes qüestions. Al final pensem que s'haurien de tindre els tempos, no cal fer-ho més llarg, també s'ha d'anar a l'acció, no ens podem passar la vida planificant, no? Però sí que s'han de tindre projectes, perquè si no abocarem
moltíssims diners i el retorn o l'impacte que tindran aquests diners serà molt baix. No? I en el cas dels fons nuclears, evidentment, els que hem estat al govern d'un ajuntament sabem la importància que té una línia de finançament extra. Ojo, un poble com l'Opinell, que ens movem en un pressupost 1.200.000 euros aproximadament, algun any més o menys, clar, que tinguis un ingrés extra de 350.000 euros, això te pot ajudar a dinamitzar i, evidentment, a fer projectes de poble xulíssims, no? I que tinguin un gran impacte. Però també pot ser que al final utilitzis aquests diners sense projecte per tapar un parxe aquí, tapar un parxe allà, i realment, ostres, no són per això els fons. I en referència a les empreses, també vam estar justament la mateixa setmana que fèiem el Consell Regional. Clar, ara ja es comencen, la Generalitat ja ha començat a anunciar una mica cap allà on apuntarà aquest reglament, no? que regularà els fons. De fet, ja hi ha com un borrador. No? Uh-huh. I en el cas de les empreses, sí que és veritat que movem, farem una proposta també molt concreta, perquè s'obriran els fons a les grans empreses i sembla que hi ha inversions de més de 100.000 euros. Que ens sembla molt bé, perquè aquestes empreses generen ocupació. Però pensem que també s'ha de tindre una mirada d'acord al territori, perquè tenim un problema real que és manteniment de llocs de treball, mantenir els actuals, però ja no només manteniment dels actuals, manteniment sobretot, en, per exemple, en oficis bàsics. S'estan tancant els forns de pa, fusters, els oficis més tradicionals, podríem dir, que no tradicionals com antics, sinó tradicionals perquè són els de tota la vida i els necessitem, i els pobles necessitem electricistes i necessitem pescaters. Estos, ningú està posant la mirada. Ens estem centrant en macroprojectes i sí que és veritat que estem mirant de fil a prim en una proposta molt concreta per obrir, com a mínim, una part d'estos fons al manteniment dels llocs, tot i que la paraula manteniment de vegades és incompatible en esta reactivació, però pensem que en un territori rural és imprescindible i sobretot a la recuperació d'estos oficis, si no estem perduts. Fons nuclear, fons agrari i este fons de cooperació per als ajuntaments que generen energia renovable, no? Que sembla que comença a caminar de la mà d'esta iniciativa de l'alcalde de Batea, diputat del PSC, Joaquim Paladella, que el Parlament ha aconseguit que s'aprovi aquesta primera proposta de resolució. Sí, el fons renovable, al final, ahir ho estàvem parlant també en l'alcaldessa de Bot i jo li exposava una mica com ho feia jo també per sondejar els municipis i ho parlarem també en la resta de companys de Lleida, d'altres zones. Però clar, pensàvem, ostres, al final l'impacte que tenen les renovables no només és municipal, és territorial, com a mínim ho considerem així. Quan parlem de la massificació de la Terra Alta, parlem de la massificació de la Terra Alta tant els pobles que tenim aerogeneradors com els que no en tenen. Llavors, no estem parlant d'un impacte de que allà on s'acaba el terme municipal, el del costat zero, no passa res, no n'hi ha. Inclús hi ha o bé les línies elèctriques o bé el mateix aerogenerador pot estar als dos termes o a les comarques veïnes. No? I clar, ens preocupava una mica també aquest fons a nivell d'incentiu. Incentiu perquè sabem que aquí a Catalunya no hi ha regulació pel que paguen aquestes grans empreses als municipis, primer error, haurien, ja que són productors d'energia, que són territoris productors, encara que siguin projectes privats, no? Hi ha d'haver unes compensacions i, clar, este fons no pot acabar suplint en diners públics les compensacions que aquestes empreses no fan. Cadascú ha d'assumir la seva part i, en tot cas, pensem o apuntàvem, caldrà també concretar quina proposta fem, però apuntàvem que potser hauria de tindre un caràcter territorial, perquè si no acabarem lo de sempre, acabarem creant greuges entre pobles petits, que prou mos costa estar units per tirar avant aquells projectes que són de consens a la comarca. Ara imagina't si acabem barallant-nos perquè jo tinc aquí un molí i cobro el fons de renovables i tu també el tens, en certa manera, i ojo, perquè tu no ho cobres. No? Això és el pitjor que mos podria passar. No hem parlat de bous. No sé si al Congrés el Congrés Regional de Movem vau tocar el tema de què passarà amb els bous envolats, capllaçats, quina ha de ser la posició del partit sobre aquest tema. Mira, aquí portàvem els deures bastant fets, o sigui, no va ser un tema del Consell Regional, malgrat que ara també és un tema que està damunt de la taula. El mateix dia que vam constituir Movem Terres de l'Ebre ja vam tindre debats cabdals que sabem que, que podem tindre posicionaments molt diferents que els tenim, perquè evidentment tenim també candidatures a la Ràpid, a la Sènia, no? Que hi ha tota aquesta tradició dels bous i després tenim altra gent que no hem vist
veus en la vida, no? O sigui, i que potser en una certa distància també tenim els nostres posicionaments. Llavors és un tema, és un debat que vam tindre al seu moment, entenent de que tindré una postura, al final un posicionament com a Movem que exclogués en algú, pensem que no era productiu, i d'alguna manera aquí sí que deixem una mica cada grup municipal pues, que en aquest tema pugo expressar i pugo dir la seva opinió i posicionament polític, perquè serà molt diferent el que pot tindre el de Pinell que el que pot tindre el de la Ràpita o la Sénia. Jo entenc els motius dels meus companys, els companys entenen els nostres motius, i dintre d'aquí pues, intentem recollir totes les sensibilitats i també parlar-ho a tots els nivells, no? És complex. Si la gent està buscant un posicionament, Movem Terres de l'Ebre, serà difícil, perquè dintre Movem tenim... Tenim tots els colors. Molt bé. Eva Amposta, coordinadora de Movem Terres de l'Ebre. Moltes gràcies per vindre avui a la primera columna, Canal 21, i fins a la propera. Que vagi molt bé. Hasta la pròxima. Gràcies. Fem una nova pausa per a la publicitat i tornem a més coses. Fins ara.